L'experiència va ser molt bona, el fet d'estar a ser quatre companyes, quatre de col·lectiu arbitral, tenir públic també, o sigui, feia moltíssim que no teníem públic i també es notava que era el primer partit del Villarreal a casa, la gespa també era molt bona, el camp era molt gran, m'encanta. O sigui, el fet d'estar allà, viatjar, compartir experiències, estar amb els equips i és com... L'ambient bastant diferent, es nota que és primera Iberdrola. I aviam, l'avantatge que tenim és que els partits es graven, clar, i podem veure com juguen els equips, quines jugades en particular fan, si sempre juguen d'una forma en particular o no, més que res per anticipar-me una mica la jugada, i llavors és un avantatge, la veritat. I després, evidentment, com també graven el meu partit, jo em puc analitzar. O sigui, és completament diferent, hi ha molta més preparació i molt més d'anàlisis en aquesta categoria. Sí, aviam, ajudar a conèixer una mica la noia perquè saps com és una miqueta, però si no, per exemple, la segona assistent, la Noelia, jo no la coneixia i a la quarta arbitra tampoc. Llavors el que vam fer és explicar-li, jo sigo així, faig aquestes coses, si hi ha una cosa que no m'agrada me la dieu, ho decidim entre totes, vull dir, si no la coneixem, doncs ens coneixem abans i fem tot el possible perquè ens puguem entendre un altre partit. S'està donant més ressò del futbol femení que realment tenen molt bon nivell i ja ho veiem amb equips de la Champions i és qüestió de temps que cada cop hi ha més llicències, cada cop hi ha més noies que juguen, que vagin creixent aquestes noies que són ara mateix petites o tenen 10-15 anys fins que arribin a la màxima categoria del futbol femení i demostrin que també val la pena. Bé, l'única diferència que trobo és física. Evidentment, les noies, a menys que es preparin molt, molt, molt a nivell atlètic, no tenen el mateix físic que els nois. Però a nivell tècnic, a mi m'agrada molt pitar les noies i és bastant similar. Jo cada cop, a mesura que passaven els anys, he tingut més consciència de la preparació que havia de tenir física, perquè és que si no, no arribes a les jugades i o acabes cansat i arriba un moment que has de tenir la ment fresca per poder prendre decisions. No és només córrer i ja està, és córrer, estar despert i poder decidir i veure amb claredat la jugada, no? I sí que ha d'augmentar aquesta condició física. O sigui, la part que més m'agrada és xiular amb molta força a l'inici del partit, en plan, comencem ja i que rodi la pilota, sí que m'agrada molt. Xiular fort i estar ja dins la jugada i viure el futbol com... És com si fos un espectador, però molt a prop, ho vivim molt diferent. Arbitrar va més enllà de jugar a futbol perquè és com... Tens la responsabilitat. Al cap i a la fi som jutges i nosaltres tenim aquesta obligació i responsabilitat de si hi ha qualsevol cosa que no està bé, sancionar-la. És a dir, de la mateixa forma que passa qualsevol cosa al carrer i hi ha un jutge que el sanciona, nosaltres també ho fem. A veure, a nivell femení l'únic que queda ara és el FIFA, evidentment, no? Però això és el somni de totes. O sigui, arribar a FIFA és... Uau, és que clar, és com... ara mateix està com molt lluny, no? Però aviam, és treballar i si no arriba, jo si dono el màxim meu ja estic molt contenta. És l'únic que vull millorar jo i gaudir d'aquesta experiència.